El que escolta música sent que la seva soledat, de cop, s'omple. I abans d'arribar al final, sou els primers que em graveu, Bé, doncs avui us explicaré una faceta nova, meva, que no és nova, però que possiblement molt poca gent sabrà. I és que jo fa uns 8-9 anys vaig començar a interessar-me molt en la construcció de les guitarres. Això és el mànec, després això ho talles, aquí va unes plaques, i aquí a sobre va el diapasó, com si diguéssim. I bé, doncs, darrerament ja, després d'estudiar i d'investigar molt, doncs estic començant a fer les guitarres jo sol, totes, des del començament fins al final. Aquesta peça no és plana per sota, està una miqueta ovalada. Doncs tant la tapa com el fons estan una miqueta bombats sempre. Aleshores això és un mollo que jo tinc, que jo acabo de fer, perquè al final ha de ser de 6 mil·límetres. Després aquí al voltant van els aros de la guitarra i tot ha d'anar acoblat exacte. Això, per exemple, és la tapa que és la part més important de la guitarra i és la més important perquè depenent del varillatge que li posis i del gruix, de la fusta, la qualitat de la fusta, doncs serà el fruit més important de la guitarra quan estigui acabada, no? Les guitarres són molt sensibles a tot, no? Hi ha unes fustes que són més sensibles que unes altres. Això és una tapa de piavet, aquí tinc treballant una altra de cedre i això és un fons. Tant les tapes com els fons sempre es fan amb dues mitges parts, no? Les has d'encolar, després el filetatge aquest ho has de fer abans, tot són fustes bones, això és palissandre de la Índia, això és piavet alemà, cedre de Canadà, i bueno, vaig comprant fustes. Es posen així perquè s'assequin. Normalment quan les compres, aquestes fustes, ja estan tallades de fa uns 3 anys. I després has d'esperar com a mínim 3 o 4 anys més per posar-la a les guitarres. I qualsevol coseta és super delicat, és d'una precisió molt gran tot. I bueno, això és el que estic fent, i a part de les meves classes al conservatori i els concerts també. Bé, doncs aquí aquesta és una de les meves guitarres. Aquesta és amb la que toco jo, és de piavet i el fons és de Palo Santo de Rio. I bueno, interpretaré una petita peça molt coneguda que és el Romance Anónimo.